Bé, avui som dissabte, 13 de novembre, estem ja en plena campanya electoral i per mi un dia com aquest, un dissabte en aquest cas, doncs és llevar-me cap a 7:45 del matí, aproximadament, entre 3:45 i les 9, en aquest cas a les 9 sortir de casa, caminant fins a Convergència, fins al despatx. Aleshores, en allà he estat una hora llarga preparant algunes sessions d'avui, per exemple, una roda de premsa que hem fet presentant el programa d'educació, que per nosaltres és un dels grans temes prioritaris d'aquests propers anys. Bon dia. El senyor Artur Mas. Aquesta roda de premsa i aquest acte l'hem fet a les 11, acaba aproximadament al cap de 2 hores. Bé, aleshores, just quan anem d'un lloc a un altre, habitualment ho fem amb cotxe, el que faig és aprofitar aquestes estonetes, més llargues o més curtes, per preparar coses dels propers actes. És el que he fet avui, per exemple, anant des de l'acte d'educació fins a l'acte d'esports. Aquests 20-25 minuts que hauré tingut serveixen per fer 4 notes sobre el que jo els vull dir, en aquest cas, a la gent del món de l'esport. En els trajectes més llargs, doncs, aprofito per llegir, porto un munt de llibres per aquí sota, carpetes de tota mena, alguns informes, i aleshores aprofito per anar llegint coses i per anar-me posant al dia d'alguns temes que passen una part dels meus col·laboradors. A l'INEF hi haurà un munt d'esportistes, un munt de clubs, de federacions. En allà hi haurà un intercanvi d'impressions a peu dret, però a més també una mica d'episcolaris, a peu dret també. Després d'això passaré una estoneta breu per casa, a mitja tarda, em canviaré, perquè després tinc un míting a Badalona, en aquest cas a 8:45 del vespre. I avui és un dia especial per mi, perquè un 13 de novembre de l'any 1980 em vaig conèixer amb la que és la meva dona, amb l'Helena, i per tant, després d'aquest míting de Badalona, cap allà a 2:15, 3:15, anirem a sopar per algun restaurant d'allà. Aquest és un dia, diguem-ne, habitual de cap de setmana. Durant la setmana això és més intens, lògicament, perquè hi ha més activitats encara, hi ha més actes encara, i per tant l'horari és una mica més extens, tot i que per ser un cap de setmana, Déu-n'hi-do, no? Perquè vol dir que són caps de setmana en els que treballes 10, 12, 13 hores cada dia del cap de setmana.